Aquest estiu Terra Mítica obre fins la mitjanit. Representacions al carrer, gincanes pel recinte i les atraccions de sempre. Espectacles coloristes i amb intenció exòtica celebren els 5 anys del complex en un ambient despreocupat i amb una esperançadora afluència de visitants que este juliol ronda les 10.000 persones diàries. Un ambient de despreocupació que també arriba fins a la direcció del parc. A Terra Mítica continua sense anar la gent que havia d'arribar i els deutes acumulats s'acosten als 85 milions d'euros. Però esta no és la manera adequada ni justa, diu el portaveu de Terra Mítica, de fer un balanç quan parlem de parcs temàtics. Terra Mítica se diseñó, se construyó, pensando en un objetivo, que es complementar la oferta turística de la Comunidad Valenciana. Desde ese punto de vista, los objetivos no solo se han cumplido, sino que se han sobrepasado con creces. Todos los puestos de trabajo directos e indirectos que ha creado, toda la riqueza en el sector de la hostelería que se ha generado en torno a lo que es la implantación de Terra Mítica, supera con creces la inversión que se hizo en su día en el parque. Es decir, el parque está más que rentabilizado desde el punto de vista social. Desde el punto de vista del propio parque, bueno, es muy difícil que un parque en 5 años sea rentable. Yo no sé si hay alguien que lo conozca, ¿no? Pero en España no hay ninguno. Efectes positius que, això sí, en cap moment venen acompanyats de números o estudis concrets. Tot el contrari dels càlculs que s'han fet des dels despatxos de l'oposició i que parlen d'un autèntic desgavell econòmic. En terrenos, 25.000 millones de pesetas. En obras e instalaciones, 58.000. En obras de infraestructura, unos 15.000 millones de pesetas. Hay unas pérdidas de explotación de 28.500 millones de pesetas, las pérdidas de los 4 años del parque, y unas deudas con acreedores pendientes de satisfacer, pendientes de pago, de 43.000 millones de pesetas. En definitiva, estamos hablando entre 150 y 160.000 millones de pesetas. Més de síncope, la principal novetat de la temporada, esta muntanya russa anomenada Tizona, amb una caiguda de 30 metres, ha estat l'atracció més promocionada del recinte. Es va crear el 2003 i era una de les recomanacions que va fer la Paramount, un altre dels capítols imprescindibles en la història del parc. La relació va durar 2 anys, però des que va acabar el 2003, quan el deute de Terra Mítica es disparava, la direcció ha seguit en la mateixa línia de flexibilització de preus, horaris, augment de promocions i aposta per noves atraccions que busquen sensacions extremes. Però la societat Parcs Temàtics, participada en un 20% pels diners públics de la Generalitat, continua en suspensió de pagaments i endeutada amb 22 bancs espanyols. L'últim pla de viabilitat dels interventors confia que a finals d'any s'acabarà acaba amb l'insolvència. Però el que alça les sospites dels grups de l'oposició és com es saldarà el deute amb els creditors, sobretot perquè la fórmula terrenys a canvi de diners pendents és una de les eixides proposades pels especialistes. Hem vist que com és un projecte que està en suspensió de pagaments, que és un projecte fallit, doncs efectivament el que passa és que tot això acaba convertint-se en una operació immobiliària. I estem veient com el Partit Popular és el gran promotor, més que un govern, és un gran promotor urbanístic. Nosaltres creiem que ha sigut un gran negoci en la seva instal·lació, en la seva construcció, i està sent un gran negoci per a altres. O sigui, el perjuí és riscos i segurament gran part dels préstecs que s'han fet no se cobraran per part de la Generalitat, i això ho perdrem entre tots. Jo crec que el gran negoci ha estat fora de Terra Mítica. O sigui, el que havia al voltant de Terra Mítica, que no valia absolutament res, eren terrenys inclús no edificables, avui doncs basta apropar-se per allí per a veure el que hi ha. I el que hi ha és el nou Benidorm que de la mà de Terra Mítica ha saltat la barrera de l'A7. Este és l'efecte més constatable 5 anys després de l'inici del parc. Al seu voltant, Terra Natura i 2 camps de golf amb hotels de luxe que fan els últims retocs. També les grues han proliferat guaitant a una de les últimes pinedes costaneres que queden anant cap al sud. Al cap de 5 anys, l'A7 cada vegada més adopta el paper d'una gran artèria central, el plec a les bandes del qual creixen i es miren els 2 Benidorms. A baix, el de tota la vida, el que viu de les platges i els milions de turistes que s'allotgen als gratacels més alts d'Europa. A l'altra banda, el nou Benidorm en busca de nous mercats, el de l'oci de masses i el turisme familiar, els dels camps de golf i, com no, el Benidorm de la construcció. No, cuidado.